Quin és el transbordament més llarg del metro de Barcelona? Segons el mapa de TMB, que calcula els minuts que dura un transbordament, sorprenentment, el més llarg no és el de Passeig de Gràcia, sinó el de Vall d'Hebron i el de Plaça de Sants. Així que hem vingut a l'estació de Plaça de Sants per comprovar si el temps que fica al mapa és real. Som a l'andana de l'L5, concretament a Plaça de Sants, i ara anirem cap a la L1, posarem el cronòmetre i llavors el que trigarem. Iniciar el cronòmetre i anem de camí a fer el transbordament. Ja portem un minut per pujar dues escales i ara ja comencem amb els túnels. Recordeu que sempre ens hem de col·locar a la dreta per molestar i ja ens col·loquem als 2 minuts. 3 minuts 40 i aquí llavors decidim, anem cap allà o cap allà. Crisi interna, no, anem a fons. Arribem als 4 minuts. Sembla que perdem el metro. No, és l'altre. Quan hem fet 4 minuts 22 segons. 20 segons menys que el que marca el mapa. I això que no hem anat excessivament ràpid, tampoc excessivament lent, però bueno, més o menys encertat el temps. Es fa llarg perquè és un túnel, vas pujant i baixant, no és recte com el de Passeig de Gràcia, però bueno. Un cop fet el transbordament de Plaça de Sants, quin altre transbordament us agradaria que féssim? Deixeu als comentaris.